Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper. Avui vull parlar-vos d'un llibre molt especial que va marcar des de ben menuda, que és La història interminable de Michael Ende. Tots haureu sentit parlar d'aquest llibre, els que no l'heu llegit encara l'hauríeu d'haver llegit ja, perquè és un dels llibres més importants en què és la història de la literatura infantil. És un dels primers llibres que jo recorde que els meus pares em llegiren per la nit, recorde que me llegien un capítol cada nit, perquè jo aguantava fins al capítol sencer, i després recorde, quan jo ja llegia jo sola, haver-me llegit jo també capítol per capítol i després ja de més major, perquè són dels llibres que m'he rellegit més vegades, llegir-me'l ja d'una tirada. Molts haureu vist segurament l'adaptació a pel·lícula, heu de saber que hi ha 3 pel·lícules que baixen el nivell a mesura que n'augmenta el número. La segona part no és massa bona i la tercera ja directament no mereix ni menció. La primera part jo he de reconèixer que a mi sí que em va agradar quan era més menuda, però vos enllace baix el vídeo en què l'autor Michael Ende parla no massa bé de l'adaptació de la pel·lícula. L'autor té molt clar en la seva imaginació com són els personatges, com és l'escenografia, ho descriu molt bé, per cert, i clar, després el que ell va veure en pantalla no s'adequava en absolut al que ell s'havia imaginat, per tant, és evident que no li va agradar massa. Jo també tinc la teoria que és que en aquell moment no és com ara, que l'autor sembla ser que s'implica bastant en el procés de la pel·lícula i va supervisant coses o va donant opinió o se li respecta bastant més. És una història que a mi m'ha marcat molt, és una història que parla de la imaginació absoluta i de la falta d'imaginació, sobretot. Per a mi està dividit en 2 meitats. La primera meitat és el que constituït la primera pel·lícula. És un llibre al qual actualment se li trauria bastant partit, és un xiquet que pateix el que avui en dia es denomina bullying. Una de les coses que en la pel·lícula no es va adaptar bé és que així és un xiquet que està grosset. Què passa? Que això també el fa víctima d'assetjament escolar i porta una vida com més apartada, no té mare tampoc, és un xiquet més solitari i un dia va a parar, al que és la primera escena del llibre, va a parar a una llibreria, a la llibreria del senyor Coreander, i allí troba el llibre de la història interminable. Avui en dia probablement l'editor hauria dit unes quantes coses, o no sé si hauria censurat o hauria intentat redirigir, perquè actualment els llibres que van per a escoles o per a instituts tenen uns valors molt clars. Jo trobo que és un llibre que potser no hauria existit tal qual actualment i seria una llàstima, perquè comença perquè Bastian entra en una llibreria escapant dels seus assetjadors escolars, roba el llibre i falta a una classe i es dedica a llegir. El llibre descobreix que ell està dins del llibre, tot i que encara no ho sap, i dins del llibre tenim el seu alter ego, que és Atreyu. El seu alter ego és tot el que ell no és. És prim, és físicament agraciat, és valent, perquè ell és més covard, i ell viu aquesta història perquè és el que li agradaria ser o el que realment porta en el seu interior. El llibre com a llibre, el llibre físic, no el llibre interior, que parla de fantasia i de la falta de... més que de fantasia, parla de com la falta d'imaginació, de creativitat, de lectura, com totes aquestes coses estan acabant amb el regne de fantasia, que no té fronteres, com el no-res s'està menjant, va deixant com buits físics, va deixant literalment el no-res per fantasia i fantasia està en risc de desaparèixer perquè la gent no llig, perquè la gent s'ha fet més realista, perquè la vida adulta ens porta a perdre un poc la imaginació i la innocència i totes aquestes coses, i Bastian al final es constitueix com en el salvador d'aquest regne. I en la segona meitat del llibre ja entra en l'univers de fantasia i corre unes altres aventures que probablement són les que no coneixeu. Jo sé d'instituts que han posat aquest llibre com a lectura obligatòria i han fet un examen de la primera meitat i un examen de la segona meitat. I jo crec que això no hauria pogut resistir i me l'hauria llegit tot seguit, tot i que hauria fet els 2 exàmens correctament, però és un llibre que, si t'enganxa de veritat, no el pots deixar. Jo em va influir molt. Del que vull parlar avui és d'uns detalls que té l'edició física. Aquesta edició és molt antiga. En maig del 82 se'n va fer la primera edició en castellà i en juny ja anàvem per la segona, que és esta que jo tinc així. Veieu que té com 2 cobertes diferents. En el llom veieu també que n'hi ha com una divisió. Són aquesta primera i segona meitat de la història de la qual vos he parlat. I el que m'agradaria ara és contar-vos coses de l'interior. Té 2 detalls molt clars i és que el text està a 2 tintes. El text en aquesta edició que jo tinc està part en roig i part en verd. Per què? Perquè mentre està aquesta història
fora del llibre de la història interminable i dins del llibre de la història interminable, cada tinta ens porta a saber de sobte si hem tornat a entrar a l'univers del llibre o estem fora. Per això, la segona meitat és tota d'una tinta perquè Bastian entra, diguem, en el llibre i en l'univers de fantasia. Les dues veus queden clares pel color, com ja dic, i jo les tinc en verd i en roig, però he vist que les edicions noves, que per cert, esta és de tapa blana amb sobrecoberta, i les edicions noves que jo he vist són totes de tapa dura, sense sobrecoberta o guardapols, són ja de tinta blava i roja. He de reconèixer que probablement crec que el blau, que contrasta igualment amb el roig, serà més llegible, perquè és un blau tirant a fosc i probablement es pot... visualment s'assimila més al que és la tinta negra a la qual estem acostumats. Però a mi no em va molestar tampoc la tinta verda i la roja. Per tant, així el que tenim marcat en color és aquesta divisió de veus o de en quins dos universos estem, si en el món real, diguem, o en el món fantàstic que es conta dins del llibre. Un altre detall que a mi m'agrada sempre molt és que els capítols comencen amb una caplletra que es diu i que en lloc d'estar, com solia estar en els llibres antics, amb un requadret així al principi de la pàgina, ocupen tots una pàgina completa. Són uns dibuixos molt bonics, a veure si us en ensenyo alguna més, veieu? Dibuixos que a banda il·lustren, comencen el capítol però il·lustren un poc de què va el capítol que anem a llegir. És una cosa que en aquest moment potser no aprecieu, però que després, una vegada llegit el capítol, podeu tornar a mirar-la i només mirant els dibuixos es pot fer com una espècie de resum, diguem. Però aquestes lletres tenen una cosa més especial. Probablement no tot el món se n'ha adonat. El llibre té 26 capítols. Què passa amb això? Que no és un número aleatori. Com us he ensenyat, cada capítol comença amb una lletra, però no són lletres qualsevol. Estan ordenades alfabèticament. Hi ha un capítol per cada lletra de l'alfabet. Tenim l'alfabet complet. El primer capítol comença per la A, el segon per la B, el tercer per la C, i així arribem fins a la Z. Dificultat, que potser a primera vista tampoc aprecieu. Penseu la immensa tasca dels traductors a cada llengua que hagin de conservar això. Han de modificar la primera frase perquè la primera paraula comença per la lletra en qüestió que es necessita per a conservar això. Perquè cada capítol ha de començar per una lletra de l'alfabet i s'han de completar les 26. No sé com estarà l'assumpte en les llengües que no tinguen 26 lletres en l'alfabet o que tinguin alguna variació. És una dificultat afegida que tenen els traductors i té un mèrit terrible que això es puga fer de la A a la Z sense saltar-se cap lletra i conservant, és un detall ocult. Jo les primeres vegades no me'n vaig adonar, tot ho he de dir, i això que jo me fixe molt en el tema de l'alfabet i de l'ordre alfabètic, però és una curiositat que té que s'ha de conservar en totes les llengües, en teoria. És a dir, que és una dificultat per als traductors, i és un altre detall ocult, és una altra de les perles que tenim ocultes en aquest llibre. Si no l'heu llegit de menuts o simplement n'heu vist la pel·lícula, agafeu-lo ja. I si teniu fills o teniu nebots o teniu amics que tinguen fills, regaleu-lo perquè és una obra bàsica per a començar i per a estimar la lectura. De fet, ara, com més n'estic parlant, més ganes tinc de rellegir-lo perquè ja fa molt de temps que no l'he agafat. És un d'estos llibres que cada X anys torne a llegir, però ara ja fa bastant temps que no, però com que m'estic tornant a posar en literatura infantil i juvenil perquè estic escrivint-ne, crec que la pròxima relectura tornarà a ser esta. Si l'heu llegit o teniu qualsevol altra pregunta o curiositat, deixeu-me-la com sempre en la secció de comentaris.